hizo? Bueno, espera. Tenemos breu. Ya, vale, ya está. Mira, jo només tinc avui per no atacar el llenç per tots. Mira, he fet una gran diada, el millor aniversari de la història. Hem sabut estar a la plaça, som uns senyors. Hem demostrat al món casteller que les coses s'han de fer en el moment que toca. I ara només em queda per dir que som la millor colla de Barcelona. Cap de sort. Per visitar el resta de la colla, sóc una cosa, Si d'aquí, a Martins, som 200, com vam ser divendres, els assajos, podem fer moltes coses. Però hem de ser 200 amb vosaltres el divendres. Això senteu, dieu, hem de seguir fent passes endavant i la seguirem fent. Avui n'hem fet dos, però espero fer-ne moltes més.